anclatges, ancoratges de neu, vale? Ens hem d'assegurar amb el que portem a sobre. Portem sempre el piolet i depenent de les vies que anem a fer portem ancles de neu. Quan s'ha de col·locar això i quan s'ha de col·locar això? Això quasi sempre podem col·locar quasi en qualsevol tipus de neu. Això només amb neu fonda. Amb neu pols, a mi m'és igual tinc que baixar 2 metres, però aniré arrossegant i aniré compactant i es quedarà. La pressió sempre cap a baix, mai cap a dalt. Si jo faig una tensió cap a dalt, em faria palanca i sortiria. Però si la faig direcció de la pendent, aquí podeu tirar, que no la treurem. Un dels més segurs que hi ha a la muntanya, en qualsevol tipus de neu. Llavors, el primer que hem de fer és intentar fer una miqueta d'espai, sempre. Ara agafem el piolet, sempre el col·loquem així, a la pendent, perquè es clavi una mica, mai així, perquè podria girar. Una losa just al mig. Al mig sempre. I que el nus quedi cap enfora. No deixem el nus darrere i li donem la volta. Doncs el traiem més.